Bon divendres, estem anant cap a la plaça a veure si no hi ha moltíssima gent, perquè tampoc vull que la Cane s'estressi, perquè m'han dit que hi ha el mercat de Nadal. Ja a mi aquestes coses m'encanten, m'agraden moltíssim. I això, i ara hi ha el mercat, anem a veure què tal, i a les 5 de la tarda m'han dit que encenen els llums de Nadal. Tinc unes ganes, us juro, m'encanten aquestes coses. Ahir vaig decorar una mica el pis i ara anem a veure què hi ha per allà. Al final, per la senyora, una galeteta d'estrella i torrons de carrot cake. Aquí està esperant-ho. No, per Nadal, Arcana, això. Pot ser més bonic. Ho fan més bonic pels gossos que per nosaltres. Ui! Li donarem una xutxa. I si no es pense, que la deixaré sense. A veure, quina et dono avui? Aquesta. Seu? A poc? A poc a poc? Molt bé. Organitzem un dinar a casa i ve tota la colla del Roger. Serem un munt de gent i, bueno, com que hem fet algunes coses que fem nosaltres, faré 2 pizzas rotllo estilo Detroit, m'agrada dir això perquè queda com massa de pastís superguai. Després vull fer trufes i els fingers que vaig fer i la resta hem comprat així picoteo, patates i cosetes així. Ara tinc la massa reposant, que us deixaré uns vídeos de com l'he preparat i que fermenti una mica i al tornar a passejar l'Arcana doncs acabaré les trufes i ficar tot damunt la pizza per demà tenir temps perquè hem d'arreglar el pis i acabar de fer doncs la resta de pizzas, que sí que hi haurà un parell de pizzas que hem comprat la massa normal perquè als 7 anys pues, si no tenia prou mitja per tothom. Què fa, el gran o el petit? El que tu vulguis. És que hi havia És aquest, perquè mira, dos nous aquest això que i ens hem equivocat. Això serà una barrita. Ara obres tu. Te'ls obriu. Arcane! Tio, Arcane, me cago en Una barrita, no? Proteïn. Proteïna. Ole! Proteïn, trofre. Ahí ens van portar aquestes plantetes. Bueno, tinc veu d'acabar de despertar, perdó. Supermones. Crec que tallaré una mica això perquè si no aquí a la taula com que menjarem planta. Aquesta altra també. I aquesta foto, que és de les poques on sortim absolutament tots, crec. Bueno, ara falta gent perquè n'hi ha aquí que ja tenen nòvia, però quasi bé tots estem amb aquesta foto. Bon dia.
Bueno, me fico aquí amb el bitxito a fer el reporte. Estic així, tapadeta. Perquè avui tornem a tenir dinar, que és el sant de la meva mare, anem tots a dinar allà. Però bueno, crec que no hi haurà tant menjar, perquè us juro que jo vaig acabar. Estic contenta perquè va ser el primer cop que a la nit vam dir acabem-nos 4 coses, perquè és que si no tot aquest menjar que entre setmana és una merda. I hi havia un moment que el meu cap era com el cap, o sigui, era com és que no vull menjar més. I com que ja tenia ganes d'estar dilluns i tenir la rutina normal, i això fins ara no m'havia passat, o sigui, fins ara en plan, des que vaig acabar de competir, abans sí que em passava, no m'havia passat mai. I és com a... és que tinc hasta la cara super hinchadeta, sembla un tocinet. I això, tinc el reporte, tinc una comanda de tussut i després ja arreglar les coses per marxar perquè hem d'anar a buscar un pastís que li he comprat a ma mare de formatge, aquests super desfets per dins, a veure si us ho puc gravar. I portarem trufes de les d'ahir, que per cert van encantar, és que són boníssimes. I poqueta cosa més. Avui obrirem juntets el... ja no sé ni quin toc. Salut, Arcane, crec que el 8. Avui toca el 8. Soc molt llesta. Jo estava dubtant quin número toca avui del calendari. Vam començar el dia 1, hem d'acabar el dia 25. Estem a dia 8. No costa gaire saber que toca obrir el dia 8. Ale, la bitxa amb la corda. Arcane, vols despertar la veïna que ens vingui a renyar? L'ha deixat caure aquí, ha fotut un regot, ja veràs la veïna. Ara busque menjar d'ahir, mira, mira. Les sobres d'ahir, Arcane? Sí? No m'has esmorzat? No m'has esmorzat? Ja sé que vol jugar. Sí, ja ho sé. Ui, besitos. És una gordita. Vale, i el dia 8 és... la barrita! Buah, fa una pintassa de peanut butter. Important, després d'un dia que has menjat com fora de lo normal, o més del compte o el que sigui, hidratar-se i mantenir-se actiu. Ara hem tornat de caminar amb l'Arcane i volia gravar-vos alguna cosa, però és que fa molt aire i molt fred.